Bé, bona vesprada. Si vos sembla, reprenem la jornada en les sessions d'esta vesprada, que com sabeu és una sessió dedicada a la planificació urbanística i territorial, que com hem comentat aquest matí, l'última sessió de Medi Ambient ens ha obert la porta molt bé per a tractar ara qüestions una miqueta ja més concretes. Crec que hem anat un poc des de la normativa administrativa i hem anat poquet a poquet concretant ja sobre el territori, primer en les qüestions més de geografia i després ja medi ambient, i ara tenim una nova matèria més de planificació urbanística. Per a aquesta taula, com és un horari un poc regular, després de dinar, el que havíem pensat, juntament amb Rosa i Carmel, que són els ponents, que ara els presentaré, era que en comptes de fer una intervenció com hem fet durant este matí, d'estar 15-20 minuts parlant, tractar de fer-ho una miqueta, tampoc se penseu que això va ser una miqueta més dinàmic, a través de llançar jo als ponents una sèrie de preguntes o qüestions i que ells vagin contestant-les per tal de fer-ho una miqueta més dinàmic, sense vindre-nos molt amunt. Respecte dels ponents, tenim en primer, més a la meva dreta total, a Rosa Pardo, que és arquitecta, els dos són arquitectes, encara que cadascun s'han especialitzat o han tractat qüestions una miqueta diverses. Rosa s'ha especialitzat més en qüestions de paisatge, d'infraestructura verda, plans estratègics, i ha exercit l'arquitectura des del punt de vista normal, professional, d'una professió liberal de l'arquitectura, i després té també una vessant d'haver treballat a diverses administracions públiques, la més important, la Direcció Territorial de Paisatge, la Direcció de Política Territorial i Paisatge en el govern anterior. I ens pot donar una perspectiva un poc més des del punt de vista de l'ordenació del territori molt interessant. I Carmel també ha treballat en qüestions més d'instruments de planejament i estratègies, però també t'has centrat més en arquitectura també més constructiva, domèstica, i a banda té una característica de ser un participant molt actiu de nombroses iniciatives ciutadanes, de compromís social, a través de distintes plataformes i tertúlies, i és professor també associat enfront, també ha creuat el mur que tenim així entre uns i altres, és també professor al Departament de Composició a l'Escola d'Arquitectura, i també donarà una visió, jo crec, complementària a la de Rosa, i conjuntament jo crec que ens podran ajudar a muntó. Els dos van participar de la redacció i publicació d'un manifest que s'anomenava 13 idees sobre la dana, que, entre altres coses, ens comentaran a través d'aquestes preguntes que anem a formular. La primera de les preguntes, i vosaltres decidiu qui contesta o si voleu anar poquet a poquet, és com s'integra o no el risc d'inundació en el planejament urbanístic i territorial. I després, quins canvis caldria incorporar si veieu que hi ha limitacions en la regulació, etc. I quines limitacions veieu per a incorporar aquests canvis? Bé, moltes gràcies. Bona vesprada a totes i a tots. La pregunta és molt bona. Com s'integra el risc d'inundació en el planejament urbanístic? És quan es fa planejament urbanístic. Sense fer planejament urbanístic no s'integra. A veure, jo sí que volia ficar en valor el Patricova, que sabeu que és el Pla d'Acció Territorial de Prevenció del Risc d'Inundació, que es va aprovar inicialment en 2003, després va tenir una revisió una revisió perfeccionant les cartografies i afegint un altre nivell de perillositat, perquè hi havia uns perills de l'1 al 6 que van graduats conforme al calat i a la freqüència en la que se pugui produir la inundació, de manera que quan la inundació es preveu que siga inferior a 80 centímetres no és tan perillosa, diguem, i quan supera els 80 centímetres, que és
una persona sentada, una persona menuda, té conseqüències, diguem, veritablement riscoses per als béns i per a les persones. I també en funció també de la freqüència en la que s'espera que se produïsca, diguem, aquesta inundació. Aleshores, jo sí que vull ficar en valor el Patricova com una ferramenta preventiva i útil, tant les cartografies com les que fa el Ministeri, que estan fetes en una metodologia diferent i segur que heu sentit durant aquests mesos que no coincidien, que una ha sigut més fidel a la superfície inundada i una altra menys, però la veritat és que són complementàries, estan fetes, com vos dic, en distintes metodologies i en primera instància la que gastem en la Comunitat Valenciana és la del Patricova, però en els llocs on s'ha detectat un major risc, que són les zones poblades, el Ministeri també va elaborar unes cartografies, que són les del Sistema Nacional de Zones Inundables, que estan fetes a una major escala, estan fetes en més detall i en una metodologia, diguem, més precisa. Aleshores, quan les dues cartografies se solapen sobre un determinat sòl, prima la cartografia que va elaborar el Ministeri, de manera que són complementàries. El que passa és que el Patricova, com vos dic, és de el primer Patricova és de l'any 2003, després hi ha una modificació, s'afegeix un altre nivell de perillositat, que és per les formes del territori, es diu risc geomorfològic, en el que no sabem si se correspon en un 1, en un 2, en un 3 o en un 6. Però per això n'hi ha que fer uns estudis d'inundabilitat per a determinar quin és el perill real que aquesta forma del territori va suposar per al desenvolupament de qualsevol iniciativa urbanística. Molts plans generals i molta planificació en la Comunitat Valenciana és anterior al 2003. I una mala notícia també és que el planejament, com que se dilata molt en el temps, la seva tramitació, cada vegada hi ha menys interès o està més... no n'hi ha interès en fer plans, sinó abordar projectes de manera puntual per anar resolent distintes situacions i no planificar. A més, com que els plans que tenim no estaven, o sigui, no s'aplicava, diguem, aquesta normativa que limita la possibilitat de desenvolupar sòls, també es veu el risc per part dels promotors urbanístics i d'alguns ajuntaments que tenen necessitat també de créixer o que si se revisa, se fica, diguem, el comptador a zero, se'ls va a impedir desenvolupar alguns sòls. Aleshores, això, este pla s'aplica sempre en sòl no urbanitzable i es va fer també respectant la classificació dels sòls que hi havia vigents. No té efectes retroactius, encara que trobem distintes situacions en la seva normativa. Sabeu que la llei estatal de sòl contempla dues classes de sòl. Una, el sòl que està en situació bàsica rural i un altre, el sòl que està en situació bàsica urbanitzat. En canvi, la legislació autonòmica que tenim, el text refós de la LOTUP, distingim tres classes de sòl, el sòl no urbanitzable, el sòl urbanitzable i el sòl urbà. I dins d'aquestes categories, a més, trobem, sobretot en el que és sòl urbanitzable, distintes situacions, perquè en alguna ocasió s'ha fet un pla per a dotar d'una ordenació més detallada aquell sòl, s'ha pogut reparcel·lar, s'ha pogut programar i aleshores el Patricova distingeix quan aquest sòl està, el sòl no urbanitzable comú té un règim que és el més estricte, és l'article 18, el sòl urbanitzable sense programa d'actuació integrada aprovat, que obliga a que se faci un estudi per a determinar quins àmbits es podrien desenvolupar i quins altres haurien de quedar en situació bàsica rural, destinats a la infraestructura verda, que tots els sòls en perillositat d'inundació haurien d'estar destinats a infraestructura verda i després estan els que sí que tenen un programa d'actuació integrada, que estos s'equiparen al sòl urbà. Aleshores, en aquests casos, prima, diguem, els drets que ha adquirit el sòl en aquest
en aquests drets urbanístics que hagi pogut anar assolint i no s'aplica la prudència o la cautela d'aquest perill que poguera haver. I bueno, jo crec que d'aquesta manera més o menys he resumit com s'aplica això. O sigui, sí que sabeu que tant el Ministeri com la Generalitat estan revisant tant les cartografies com la normativa que porten aquests plans, no? El Reglament de Domini Públic Hidràulic, que és el que aplica les cartografies estatals, i el Patricova, que és el que s'aplica també a la Comunitat Valenciana. Quines coses se podrien fer? Jo crec que detallar moltes més casuístiques i situacions, perquè moltes voltes tens un sòl urbà però que mai s'ha urbanitzat, o sigui, és l'ataca posa això com un sòl urbà però que no s'ha urbanitzat, o un sòl urbanitzable que havia assolit un nivell de consolidació en quant a drets urbanístics però que no s'ha executat i ahí està sense que ningú el caduque, encara que està en causes de caducitat i tal, i aleshores se podria perfeccionar donant altres nivells, altres graus de consideració. També obligarà la revisió dels plans, o sigui, els plans que tenim són dels anys 80, 90 i en alguns casos arribem a l'any 2000 i poquito, però realment molt poca planificació és recent. No sé si aquesta normativa tindrà també la valentia de fer una desclassificació automàtica, segurament no, de tots els sòls inundables que no tinguen ningun tipus de programació, que no hagi hagut ninguna iniciativa urbanística i aleshores que prime el dret a la seguretat i a comptar en un territori resilient i en un medi ambient en condicions. Això no. Això el Patricova s'aplica bàsicament en sòl no urbanitzable, encara que té, com vos deia, l'article 19, que era abans de desenvolupar, o sigui, abans de programar un sòl, anem a veure si el perill és greu i se pot reconduir la cosa, o en el sòl ja urbà, l'únic que diu és que no es poden fer canvis dels usos que hi haguera previstos que impliquen més vulnerabilitat. O sigui, vull dir-te, en una parcel·la del que siga fer una modificació de pla, si era residencial, ara destinar aquest sòl a un col·legi, per exemple, això seria més vulnerable que l'ús residencial que ja estava previst. Aleshores això t'ho impedeix també el Patricova, però si no, no entra. I una altra cosa que crec que també seria important és que se destinara econòmicament diners a fer possible fer front a responsabilitats patrimonials que pogueren adquirir les administracions a l'hora de reformular i reconduir aquestes situacions per a aconseguir un futur, diguem, més segur, més tranquil i més sostenible. La veritat és que Rosa ho explica molt bé, però només afegiria una cosa. Estos plans s'estan revisant, cal revisar-los, evidentment, però jo penso que la revisió no cal que siga només tècnica, perquè els plans sabeu com se fan, no? Els plans miren la topografia del territori, miren les conques hidràuliques, d'on va vindre l'aigua, quanta aigua va arribar, com és el sòl, per veure si va arribar l'aigua perquè el sòl és impermeable o se la va treure el sòl. Miren també la probabilitat de que hi hagi una pluja gran, quanta pluja, calcula així la inundabilitat. Però això són qüestions només tècniques que s'apliquen, cal revisar-les. En el meu poble, en Catarroja, per exemple, en el centre, te diuen que quan construïssis has de controlar una altura fins de 80 centímetres, crec recordar. Allí hi ha llocs que han arribat 2 metres i pico l'aigua. És evident que estem davant d'un fenomen extraordinari, però aquesta característica de ser extraordinari va canviar i és possible que sigui cada vegada més freqüent, que és el que està passant. Però hi ha una altra cosa, que és la filosofia d'aplicació. Per exemple, aquests plans s'apliquen sempre que n'hi ha una obra, siga una obra d'arquitectura, siga una obra d'enginyeria. I, per exemple, les infraestructures també s'apliquen aquests plans. I això, en algun sentit, de vegades és contraproduent, perquè, per exemple, si pensem en una carretera o una via de ferrocarril, s'autoprotegeix contra la inundació, perquè són vies importants. Cal mantenir un problema que ha hagut en la Dana és la incomunicació.
el que no funcionaren les coses després de l'episodi. Però quan una infraestructura gris, és a dir, una carretera s'autoprotegeix pujant per damunt del nivell d'inundació, se converteix en una barrera. És a dir, l'aplicació correcta de la normativa pot significar un problema, i de fet gent que s'ha ofegat en la torre no s'hauria ofegat segurament, perquè allí el nivell ha sigut molt alt de l'aigua, sinó haver sigut perquè estan tancats per la pista de silla, per el ferrocarril, infraestructures que s'autoprotegeixen, o pel mateix Plan Sur, que diuen el Plan Sur va salvar València. No, el Plan Sur ha fet que s'ofegara gent en la torre, perquè ha sigut una barrera que ha frenat l'aigua del barranc de Catarroja i ha fet que pujara moltíssim el nivell. És a dir, la filosofia d'aplicació dels plans jo crec que ha de revisar-se, no només els calats, les freqüències, per a dir, si un dia amb 80 centímetres anem a dir 1,20 m, perquè això té un límit, perquè no podem planificar per dir, no, així es pot inundar fins a 3 metres, per tant, totes les cases de Catarroja cal cuidar les plantes baixes i viure tots en un pis. Això és inviable. Per tant, cal també un replantejament filosòfic. Això més o menys, en el punt 6, a qui li haig arribat, perquè no esperava que hi haguera tanta gent, així s'explica un poc, es resumís on arribarem. Voldria fer una senyal també sobre el punt 9, els cotxes. Els cotxes han introduït una variable incontrolable i incontrolada en tot això. Perquè, clar, podem calcular, i això és exacte i precís, quan l'aigua arriben tants litres d'aigua en un lloc que té una capacitat i puja fins a un nivell, i això és físic i se compleix sempre. Però clar, quan tens uns elements que a partir de 50-60 centímetres comencen a surar, van de forma caòtica fent barreres, i en un lloc n'hi ha carrer que diuen és que a mi m'entraran 70 centímetres, però a l'altra banda del carrer entraren 2,5 metres, perquè vingueren uns cotxes i tancaren allí i jo vaig tindre sort i altres tingueren desgràcia. Això és una cosa pràcticament imprevisible, no es pot preveure des dels models, i el que cal és una regulació realment d'altres elements com és l'aparcament en superfície. Una cosa que ocupa espai urbà és un problema per a les ciutats. Aneu per qualsevol poble que estan tots els cotxes en el carrer i veureu lo impracticable que és l'espai públic ja a nivell d'accessibilitat. Doncs hauríem de veure d'una forma completa, és a dir, començar a donar solucions per a aquests cotxes, començar a eliminar ix ric, sobretot en zones inundables, en els llocs on pot haver una inundació. I per altra banda, un element fonamental és, no sé, el que se diu així en algun punt també, cal un canvi cultural, cal un canvi en la percepció de riscs. Penseu, per exemple, en Tòquio. Allí hi ha uns terratrèmols que si venen així se quedem assolats i allí no passa res, perquè tenen aquesta percepció del risc, s'han acoplat a la seva situació i la gent sap com ha d'actuar en cada moment. Així algú sabia què fer. Al meu poble, en Catarroja, n'hi ha un carrer que es diu La Rambleta. La Rambleta es diu La Rambleta perquè és un braç del barranc que quan plou s'inunda. És un lloc ha crescut el poble, d'immigració, i qui ve no ho sap, que té un carrer que es diu La Rambleta, que significa que això és una rambla que se va inundar. Un altre es diu El Charco. Pues jo què sé. Així en València tenim el carrer de les Barques. Bé, està un poc de llum, però ja ens diu alguna cosa. El carrer Juan de Àustria, que és un carrer que sona ahí molt bé, però sabeu com se deia? Se deia el carrer de la Sequiola. Clar, en València això de la Sequiola queda mal, per tenir el Corte Inglés, li poses Juan de Àustria i pareix que mola més, no? Però són carrers baixos, o està el carrer alt i el carrer baix, ens estan donant indicacions. Però tot això s'ha perdut, s'ignora, la gent no sap què té que fer. En Catarroja n'hi ha una costum molt curiosa i un poc perillosa o suïcida, que és cada vegada que ve aigua en el barranc, tot el món va a veure el barranc, i que porta aigua, i tots ens hi ha a morrar-se. Jo tinc amics que eixiren correguents el dia 29 perquè anaven allí a veure el barranc, quan el que tenien que fer era pegar a fugir. També és veritat que ningú va avisar de res, allí ningú sabia res, probablement si haurien dit, escolteu, que el que ve és molt gros, la gent no haurà actuat d'aquesta manera. Però la reacció és, ve aigua pel barranc, el primer, anar a veure'l. I quan veus que la cosa es posa mal, el següent anar a corrent al cotxe a portar-lo a un carrer més alt. La gent que sap quins són els carrers més alts, perquè aquesta memòria també s'ha perdut. És a dir, cal aquest canvi cultural i aquest canvi filosòfic en el disseny del propi
de les pròpies lleis de cara a les inundacions, i l'incorporar aquests factors que no són tant d'inundació com començar a pensar d'una forma holística, és a dir, completa, el territori i les ciutats. Per a incorporar aquests elements que han sigut incontrolats. Si mireu les fotos, això és un experiment interessant, mirar les fotografies de l'any 57, de la riuà del 57, mirar les fotografies de la riuà de l'any passat. Veiem després el mateix, gent llevant fang, gent traguent els trastos al mig del carrer, però hi ha dues diferències. Una, els trastos la gent es treia, es netejava i es tornava cap a dins, i n'hi havia poquets. Ara els carrers dels pobles han plenat de coses, tot és per tirar. La gent tenia la sensació que ho ha perdut tot, a tirar tot, i és que tenim moltes coses a canviar la vida, però és que per altra banda estan els cotxes. En les fotos del 57 no n'hi ha cotxes, i l'aigua s'ha comportat com s'espera que se comporti segons els models hidràulics, però en esta riuà veus les barreres de cotxes. El dia 1, quan vas tenir de festa, me n'ania a Catarroja a portar coses i no podies recórrer el poble, perquè el poble era un laberint de barreres de cotxes enormes i un fangar, i tenies que anar pegant bacs. Això és una cosa imprevista i realment imprevisible, que d'alguna manera caldria començar a incorporar. Bueno, ja no dic més d'això. Incorporant idees com el que comentaves de, si voleu fer el seu micro cadascú, sí, vale. Idees com comentaves de l'aparcament en altura. Per exemple, pensar... propostes concretes... I s'ha fet alguna cosa respecte d'això? Que s'ha avançat en aquesta matèria? No, però estem igual que estàvem. Si vinguera una altra barrancada com esta, passaria algo paregut. No s'ha adelantat. Home, sí, s'ha adelantat en que ara a la mínima ja t'avisen. Que aquella, pues, com no es venia bé avisar a la gent per el que fora, doncs no avisaren. I bueno, ara ja veiem que a cada mínima situació de risc ja estem rebent alertes i això s'ha normalitzat, menys mal. Ara jo confio en que si tornara a ploure aixina, el poble s'inundaria igual, però no passaria, no moriria la gent com va morir. Bueno, jo sí que volia comentar en esta l'última qüestió que has comentat, no? de quines solucions de construir en altura i tal. Bueno, sí que volia fer un poc, parar un poc l'atenció en algo que no sé si... M'imagino que molts de vosaltres sou estudiants de dret o professionals del dret, no? El risc, o sigui, el risc tal com l'entenem els tècnics, és la suma del perill. El perill és una realitat ineludible que ve donada per les formes del territori, per la climatologia, per unes circumstàncies sobre les que no se pot actuar, a més, i la vulnerabilitat. La vulnerabilitat sí que és els usos que nosaltres introduïm, diguem, en aquests espais que tenen un perill. I després n'hi ha unes teories sobre la gestió adaptativa al risc. O sigui, com podem fer front les societats als riscos als que estem abocats. El risc existeix, o sigui, el risc zero, o sigui, l'absència de tot perill, jo què sé, vas un dia per el carrer, fiques el peu en un clot i te trenques el turmell aquest dia, vull dir-te, és impossible que no existís un cert grau de risc, val? Aleshores, aquesta gestió adaptativa funciona de tal manera que abans d'una inundació, que ha comentat ara Carmel que no es va avisar, abans d'una inundació caben 3 mesures. Una és la prevenció, és d'apartat del perill. Això és el que fa el Patricova i el que fa el reglament de domini públic quan impedís que alguns usos es puguen establir en llocs perillosos. Però a voltes arribem tard, com vos he dit, saps? Perquè tenim una planificació antiga i ahir no hem arribat a temps a algunes coses. Després està la protecció, que són totes aquestes obres que es poden dur a terme o de més o menys envergadura, però són obres que poden protegir al risc que ja hem identificat en alguns llocs, no? Com que tenim zones urbanitzades sobre llocs perillosos, ahir n'hi ha un risc que s'ha de solucionar i caben les obres aquestes de protecció, però també n'hi ha una preparació és per a lo que ens falta també molta cultura, o sigui, un canvi molt cultural en aquest sentit i sobretot donar bé les alertes i després està tota la recuperació, la restauració i la revisió del procés, però en aquests graus de sumant accions de prevenció, de protecció i de preparació
Sí que n'hi ha algunes actuacions que van fent els municipis de l'Horta Sud, jo crec, que sí que van un poc encaminades a evitar, diguem, el futur perill, no? En l'Ajuntament on treballes sí que s'ha fet una modificació normativa que impedís els canvis d'usos que estan molt de moda de comercial a habitatge en planta baixa, entenent que és una situació de major vulnerabilitat que no se pot consentir. S'ha prohibit també els apartaments turístics en planta baixa i s'ha establert una normativa per a les noves construccions. El que ja existís, ningú els obliga a que canvien les seues cases, però de cara a construir una nova edificació que no siga únicament en planta baixa, que siga una planta baixa que estiga vinculada per l'interior en una escala en la planta primera, això ja ho ficava en l'annexe 1 del Patricova, i d'aquesta manera els dormitoris que estiguen, diguem, en la primera planta, de manera que pots tenir un problema puntual amb els béns que se te puguen inundar, però per almenys no perds la vida, no? Aleshores sí que n'hi ha algunes solucions d'aquest tipus i s'estan estudiant també ubicacions més idònies per a ubicar els vehicles i buidar, diguem, de vehicles els carrers tant com es puga, fer aparcaments dissuasoris i després una altra cosa que també crec que és positiva en el municipi on està treballant, que és Massanassa. S'ha fet també un inventari de totes les persones que viuen en planta baixa. De les 12 persones que van faltar en Massanassa, 8 estaven en les seues cases, eren persones que tenien una mobilitat reduïda o qualsevol tipus de dificultat per a moure's, i aleshores se compta en un llistat de totes aquestes persones i s'està treballant en una xarxa d'assistència tant veïnal com per part dels serveis socials i de policia local per a, en cas d'una altra emergència, poder ajudar i posar sans i estalvis a aquestes persones. S'ha fet poc encara perquè ha passat un any, però sí que s'està treballant en possibles solucions a aquesta problemàtica. Jo penso que aquest canvi cultural és important, i és important perquè ha de tenir un reflexe també en un canvi polític. Els nostres polítics són molt valents per a insultar-se i xillar-se i tirar-se els trastos al cap, però realment no estan actuant amb valentia davant d'aquesta situació. Hem vist casos d'ajuntaments que una vegada passar la primera situació d'emergència, quan ja han pogut posar-se en marxa, han tornat a la seva dinàmica d'aprovar pais en terrenys inundables perquè és el que saben fer. No pensen en altra cosa. És a dir, és el moment de repensar el territori, el que diu el punt 6, i algunes coses revertir-les. Començar a no edificar en llocs que tenen risc. És a dir, un terreny que s'acaba d'inundar en un calat enorme, encara que el tingués recalificat, encara que el tingués tot llançat, és el moment de parar i dir, mira, això no pot ser. És a dir, no anem a fer este barri que va ser un barri inundable. Per exemple, n'hi ha un exemple en Ontinyent, el barri de la Cantereria d'Ontinyent, potser algú li sona, que s'inundava sistemàticament. Cada vegada que venia una riua o pujava un poc el riu, s'inundava. Finalment decidiren en l'Ajuntament, és una operació xicoteta, però decidiren que aquest barri no era habitable. Varen donar una alternativa habitacional a les persones que vivien allí, varen enderrocar el barri i ara allò és un parc, és el parc de les mamàs belgues i és un parc inundable, que en cas de que ve una riua s'inunda i després ja està pensat perquè després siga fàcil de reutilitzar. Aquest tipus d'actuacions, que en aquest cas és a una escala molt xicoteta, són modèliques sobre el que caldria fer, però per a fer això a una escala gran cal un valor que no observem que estiga en el cap dels nostres representants polítics. I cal un canvi cultural important en aquest sentit i un valor de fer coses que algunes voltes pot ser que vagin contra els interessos econòmics de moltes persones, però si són interessos que no s'han executat, és millor que s'hagin executat i tindre que expropiar i coses així. És a dir, cal avançar-se i actuar en conseqüència, pensant que el territori necessita aquest nivell de protecció que per ara no l'estem donant.
Moltes gràcies. Lo que comentava Rosa m'ha recordat que en Venècia, per exemple, vaig fer una estada d'investigació, en la planta baixa dels edificis no se pot viure, no està permès pel planejament per la pujada de les marees que la llacuna... Ara ja no tant, perquè tenen el sistema de MOSE per a previndre les pujades de les marees, però és molt semblant i són mecanismes de potser adaptar el que tenim. Les línies poden ser diverses, un poc no construir, però després intentar fer millor el que ja hi ha, perquè moure tota la població, que és molt gran, perquè és molt gran, molta quantitat de població, no se pot moure. I des del punt de vista, hem comentat el planejament, des del punt de vista de l'arquitectura, o sigui, no sé, més del codi tècnic o de la regulació, s'estan canviant els paradigmes respecte de com construir i com, per no repetir els errors, perquè este matí Nacho Paya que ha comentat que, per exemple, al principi, respecte dels ponts que s'estaven reconstruint, que se tenia que repetir el que n'hi havia. Després sí que se va permetre que se milloraren, però que en un principi el que permetien les administracions públiques era reconstruir el que hi havia, però si el que hi havia ja ens havia donat problemes. Què està passant en la reconstrucció de les cases que hi ha? Que les cases ja estan... cases que estan... Què està passant? Les normatives no han canviat. S'aplica el codi tècnic, s'aplica el mateix. Jo penso que el problema no està exactament en això, està més bé en on s'està construint i quins usos s'estan implantant en el territori en llocs que potser no ho permeten. Cal repensar el territori, realment. I quan diem repensar el territori no és només anar al punt concret en el que estem, perquè potser no n'hi ha solució per als problemes que estem plantejant-nos en el lloc on estem. Nosaltres, quan fem projectes, moltes voltes t'encabotes una cosa, jo soc professor, resoldre un problema. Per exemple, en esta sala s'encabotem en que, ostres, aquest pilar el tenim al mig i la gent d'allà no veu bé, mira-lo, aquell senyor està en el cap d'això, perquè si no, no me veu. Això és un problema que potser intento resoldre així i dius, ostres, no puc. La manera és anar-se'n junt, mirar des de junt i potser dius, ostres, és que aquest espai hauria de tindre els pilars en aquella banda i les bigues ser més grans per poder tindre una sala diàfana en aquest punt. I de vegades te tens que allunyar. I en el cas d'este, potser ens tenim que allunyar. I el territori cal repensar-lo no des del punt concret, des de l'arquitectura o el codi tècnic, cal pensar-lo des d'un aspecte molt més ampli. D'on ha vingut l'aigua? Com ha vingut l'aigua fins a Massanassa? I l'aigua allí no ploïa. Com ha arribat allí? Perquè tenim una conca enorme, una conca que tradicionalment no estava molt urbanitzada, però a poc a poc s'ha anat urbanitzant, això vol dir impermeabilitzant, això vol dir aigua que corre més ràpid, i n'hi ha sistemes per a revertir això. No sé si sabeu que les inundacions en Catarroja, Massanassa, en Torrent, i Picanya, i Paiporta, venen per el barranc de Torrent, que sempre s'ha dit així, barranc de Torrent, barranc de Catarroja, ara es diu barranc del Pollo. Per què? Perquè n'hi havia un barranc, que és el barranc del Pollo, que venia des de Xiva. I aquest barranc era un barranc endorreic que anava a parar al Pla de Quart. Però el Pla de Quart era un lloc molt ric en el segle XVIII, en el qual hi havia camps, i clar, tindre un barranc que de volta en quant amolla milers de metres cúbics d'aigua allí no els venia bé als llauraors que tenien pasta en aquell moment. I diuen, a veure, una idea genial, i diuen, anem a agafar el barranc i el connectem en el barranc de Torrent, que se'n va cap a l'Albufera, i se llevem l'aigua d'ací. I aleshores, el barranc de Catarroja, que és un barranc aixina, perquè té una conca aixina, ara té el mateix barranc, però la conca és descomunal. Mai se va poder resoldre en Catarroja i en Massanassa aquest problema, però mai. La gent, els comitès locals d'emergència i reconstrucció fan les seues reflexions, però anem a fer els ponts més grans. És un error, no n'hi ha pont prou gran, perquè a més Catarroja i Massanassa estan ahí enforfoguides en el seu lloc i no pots ampliar l'espai del barranc. És a dir, tens que carregar-te mig poble, perquè el problema no està ahí, el problema està a Aigües Amunt, que es va fer una cosa fa molt de temps. És curiós que ara tots aquests plans que diuen que n'hi ha van en el mateix sentit. Anem a connectar la Saleta en el llit del Túria, anem a connectar el barranc del Pollo en el llit del Túria. El llit del Túria, que està calculat per a dimensionar d'una manera, si ara comencem a afegir-li aigua i aigua, és possible
pues que haurà petat el propi llit del Túria en aquest moment. És a dir, no podem seguir fent les mateixes coses que hem fet sempre i que han eixit mal, repetint-les ara. I el mal és que estem en aquesta situació. No sé si esteu seguint el tema, el barranc de la Saleta, aquesta intervenció que es vol aprovar en el barranc, que és una intervenció pensada abans de la dana, que no servirà en cas de que es repetisca el fenomen i que el que fa és simplement, pues mira, anem a fer alguna cosa, anem a actuar, anem a executar alguna cosa, però el que se va executar és algo que no està dissenyat per a resoldre els problemes que realment se poden plantejar. És a dir, fa falta anar-se'n un pas enrere, mirar el territori des de lluny i donar solucions realment territorials a tot aquest problema. Tenim un problema en això perquè els nostres pobles, almenys en el nostre territori, són quasi com estats independents. On s'acaba un poble, així tinc el meu terme municipal i les normes en l'altre són altres. I aleshores jo vaig a fer un polígon industrial magnífic ahir i el poble del costat se'n fa un altre, són polígons mig buits, però que comencen a consumir horta, a impermeabilitzar els terrenys, a fer-los menys resistents a les riuades, quan el que falta és una coordinació. No se necessita tant de sòl industrial com n'hi ha, perquè no tenim capacitat, no tenim potència econòmica per plenar-lo. Mireu Sagunt. Com està Sagunt? Pues és un planter de faroles en un polígon que no se gasten per res, perquè està tot buit. I és aquesta falta de planejament metropolità, de visió completa del territori, el que està donant problemes. És a dir, mirant justetet, diguem, el codi tècnic, si diu això, no anem a resoldre res, perquè el problema és molt més gros i està molt més lluny. I és això el que se tenim que plantejar com a societat. Este matí també els geògrafs, Joan Romero, també plantejaven aquesta falta de visió metropolitana, la necessitat d'aquesta escala metropolitana que no la tenim. I és curiós, però abans, quan no n'hi havia tanta cultura, diguem, com la que tenim ara, cultura d'universitat i acadèmica, la gent veia el territori i entenia més o menys les coses, com anaven, d'on venia l'aigua, que era més alt i més baix en el poble, per on anaven els rius, com funcionaven. Ara tot això s'ha perdut. Tenim un territori uniforme, pràcticament en Occident, en el qual hem perdut la relació. En això, la gent també, en aquesta pèrdua de relació en el territori, deixa de valorar aquestes coses i no les exigeix. Per tant, aquest canvi cultural que necessitem per a tornar a relacionar-se correctament en el territori és en el que tenim que treballar. Jo penso que ahir sí que n'hi ha una feina a fer des de, diguem, les entitats acadèmiques i culturals. I ahir com voleu contar-nos aquestes propostes que feu, alguna coseta més, com va néixer aquest document, què s'ha aconseguit? Aquest document naix perquè, després de... Tot el món estava en xoc després de la dana. Nosaltres tenim des de fa molt de temps, des de fa més de 30 anys. Tu no havies nascut entonces, no? Bueno, des de fa més de 30 anys tenim una tertúlia en què se reunim i som arquitectes, diversos tècnics i, com sempre, estem parlant de ciutat, de territori, d'urbanisme. Vam pensar que què podíem aportar a nosaltres en tot això, a banda d'anar algun dia a llevar fang. I pensarem fer unes jornades en les que se reunirem i treure una sèrie de conclusions que foren didàctiques, fàcils d'entendre per tot el món i poder presentar-les com que són aquests 13 punts que he passat per ahir. Quan ho vàrem acabar, ho signàrem, se va publicar en Levante i ho vàrem presentar a les dues instàncies, que ja és curiós que hi hagi dos, no? Per a la reconstrucció, la estatal i la autonòmica. L'autonòmica no ens va contestar, l'estatal sí que ens va rebre, com li diuen Josep Maria Àngel. El comissionat anterior, sí, Josep Maria Àngel. Anterior, ens va rebre i van tindre bones paraules i això. I jo penso que qui més ho ha assumit precisament és a qui més anava dirigit, és a la gent, perquè està escrit en llenguatge planer que tot el món entén. De fet, l'altre dia, per a una classe, vaig demanar les conclusions els treballs que havia fet el clerc de Parc Alcosa i em va sorprendre, me passaren això i les conclusions de l'Acord Social Valencià, és un acord entre entitats, i curiosament, tant el clerc de Parc Alcosa com l'Acord Social Valencià al final del seu document havien inclòs els 13 punts.
i jo no sé qui haurà parlat amb ells, i això, però ha arribat i d'alguna manera pensem que és una contribució a fer aquest xicotet canvi cultural per a tindre unes bases més o menys reflexionades que tenen una base tècnica per a començar a posar aquesta base cultural. Jo també assenyalaria del manifest que farem que majoritàriament som arquitectes en certa mesura alternatius, vull dir, que tractem de fer una arquitectura sostenible, molt arrelada en la societat, útil, però també hi havia alguns, jo em vaig alegrar moltíssim que hi haguera també algunes persones que des de l'àmbit de la geografia també havien donat suport a això. La veritat és que el treballar distintes disciplines juntes és una necessitat que hem d'assumir i que hem de practicar amb més assiduïtat. Aleshores, això també és una cosa que també ficaria un poc de relleu. No sé, no són majoritàriament segur que els noms dels que ho subscrivim som arquitectes, però... Hi ha molt d'arquitecte, però veig algun enginyer, està Joan Olmos, sí, un enginyer de camins... encara que ell diu que ell és un enginyer de lletres. Està gent del món, està Ivan Portuguès, que és teògraf, no? Jeroni Banyuls, trobo que també va acabar signant-lo. Home, Jeroni va vindre a les jornades i va participar molt activament. És dir, sí que hi ha una certa multidisciplinaritat en això. I pel que deies, Clàudia, de la reconstrucció, no sé si encara tenim temps o si voleu... Sí, tenim 15 minutets. Volia també que qui tinguera dubtes o tenia preguntes preguntara, però comenteu i... Però pel que fa a la reconstrucció, jo m'imagino que este matí que no he pogut assistir i em sap molt greu, el que es parlava és que la reconstrucció de moltes infraestructures s'està fent gràcies a una ajuda econòmica per part del Ministeri de Política Territorial, crec que és, i administracions i cooperació amb les altres administracions. Aleshores, clar, això està establert en una ordre que al mateix temps venia condicionat amb un Real Decret Llei que era el 6/2024 i ahir sí que es ficava que qualsevol millora, qualsevol trasllat, qualsevol solució que millorara l'anterior havia d'estar absolutament justificat pel problema de les inundacions, per normativa d'obligat compliment i tal. Aleshores, ara, recentment, han fet un altre Real Decret Llei que és bastant recent, jo crec que tindrà com un mes més o menys, que és el 12/2025, que flexibilitza això. S'han donat compte també al llarg d'aquest any d'estar ahí intercanviant memòries valorades des dels ajuntaments fins als departaments que ho han de revisar i ens les tornen amb moltíssimes coses que esmenar i tal i que qual, i encara no les validen perquè s'han donat compte que és que efectivament fa falta fer les coses d'una altra manera. Per exemple, pel que comentaves del Codi Tècnic, jo crec que no n'hi ha ninguna reflexió per part dels organismes que porten això, perquè tampoc són conscients, m'imagine, que quan, per exemple, aquest pilar que el tenim ahir d'exemple avui tota la vesprada, Carmel, aquest pilar està calculat per a suportar el pes del pis de dalt, dels pisos superiors, aleshores treballar a compressió. O sigui, és per a la força que actua sobre el pilar és de dalt cap a baix. Això no ha passat en la Dana, perquè aquests cotxes i aquests trastos que anaven colpejaven totes aquestes estructures de forma de costat. El Codi Tècnic no preveu una manera de construir distinta en uns llocs que poden estar sotmesos a una determinada avinguda. Això no, per lo que siga, no s'havia contemplat mai. Sí que està, per exemple, el tema del sisme, que quan un territori té aquest perill de sisme sí que se construeix de manera que allò siga d'alguna manera flexible, que puga assumir aquestes forces. Sí que ha passat en alguns municipis que la pressió, també per exemple un forjat, nosaltres apoyes un forjat en unes bigues i no tens per què estar tot això molt nugat, però en canvi a l'entrar l'aigua en els garatjos ha fet que puge aquest forjat que sure i que s'alce i al caure s'ha trencat tot. Eren coses que no estaven previstes a l'hora de construir, que potser sí que se podria valorar l'interès de modificar les normatives en aquest sentit. I en quant a les vivendes de les persones particulars, ho estan fent
amb els recursos econòmics dels que compten, que en algun cas també hauran rebut ajudes o s'intenta fer beneficis fiscals d'alguna manera en el que són les taxes, els permisos i tot això per a que se pugui abordar la reforma de les vivendes, però clar, no n'hi ha, diguem, una capacitat o unes instruccions que siguin molt clares de cara a millorar això, les normatives que puguem estar modificant. La perspectiva era, l'ideal és no viure en zones inundables, moure's, buscar alternatives, però la quantitat de gent que viu ara mateixa fa molt difícil aquest tipus de polítiques. Aleshores, fer inundable el que tenim. No se planteja... Això és una línia, és una línia. És dir, fer inundable, acceptar que això va passar i estar... Que no fa tant de mal. Sí. I això s'ha d'incorporar, igual que comentava Rosa, de temes de terratrèmols, que n'hi hagi una espècie de codi per a com són inundables els edificis inundables. No, sí que és una línia de treball que no crec que s'estigui investigant. No, o sigui, claro, a nivell domèstic això és difícil, encara que sí que n'hi ha qui ho accepta al final, i bueno, pues això es tracta de ficar a una cota superior a la que siga previsible per a una inundació, pues les coses que tinguin més valor en un domicili, en un comerç, en un lo que siga, i acceptar que puntualment se puga d'això. Una altra és resistir, ficant unes portes més fortes, unes finestres més hermètiques i tot això, resistir també aquesta inundació. Sempre són més a la imprevisibilitat que te vingui un cotxe i t'ho trenca tot. Hi ha gent que sí que ha tancat les seves portes. Tradicionalment en els pobles de l'Horta la gent té una posteta que se posa a la porta i quan va ploure puja un poquet així, està vingut molta aigua. Ha hagut gent que s'ha protegit i ha tancat les portes i això, dius, vale, estic protegit, però de sobte ve un cotxe, topeta en la paret del pati i tomba la paret i t'entra l'aigua per darrere en compte per davant. Això ha passat moltíssim. O pareix que van caient una darrere l'altra i connecten per darrere totes les cases, l'aigua entra així. Hi ha coses molt imprevisibles que la veritat és que és difícil d'entrar. Jo ara estic fent una casa en Catarroja, aquesta només té una façana, i aquesta casa el que anem a fer és incorporar un sistema d'unes posts prefabricades que tindrem guardades i quan avisen, però clar, això compta sempre en que hi hagi un avís, perquè si no t'avisen no pots actuar. Però si va ploure això, saps que poses la paradeta eixa, no te tanques tant que no pugues fugir, però protegeix esta casa. És un sistema en el que podem comptar, però jo dic, la solució grossa, perquè quan són llocs on poden entrar 3 metres d'aigua, què vas a fer? El que has de fer és intentar que se pare molt abans, que aquesta aigua no arribi mai. I realment podria no arribar aquesta aigua, si se tractarà el territori correctament. És a dir, per exemple, penseu, mireu el que passa en Torrent. De sobte el barranc en una curva trencà una zona que connectava en una pedrera abandonada. I aquesta pedrera va funcionar com a espai de retenció de l'aigua i va absorbir moltíssima aigua de la que portava el barranc. I dius, bueno, menys mal que passa això, si no haurem vingut més aigua encara. Però aquest tipus de coses poden planificar-se. És dir, en el secà, aigües amunt, se poden planificar zones inundables i establir un sistema, per suposat, de segurs, de pagament als llauradors que saben que si plou molt poden perdre tota la collita. Però més val això que s'inunden els pobles, perquè si allí se porten 10 milions d'euros, i aquests 10 milions se converteixen en 1.000 milions quan arriben aigües avall. És a dir, estudiar el territori complet. A veure, coincidís que en tu en que és millor, o sigui, tractar la gestió del risc d'inundació amb infraestructures verdes i deixant que s'inunden determinats àmbits, o sigui, compensant també aquestes inundacions que d'alguna manera també s'incrementarien en ser com uns espais de sacrifici per a qui les hagi de patir i tal que qual, però no crec que se pugui evitar que en una zona inundable arribi l'aigua en algun moment. Jo no crec que hi hagi infraestructures i un disseny del territori tan distint
que modifique precisament, o sigui, jo crec que una zona inundable sempre s'ha de tractar com una zona inundable, vull dir-te que això hauria de ser aquest canvi cultural que havies demanat al principi, o sigui, jo crec que assumir que aquesta possibilitat està en els nostres carrers, jo crec que això no devem de perdre-lo de vista. Me referia a que realment se pot baixar, diguem, el risc prevenint-lo i tractant el territori en conjunt. És a dir, si sabem que tenim zones preparades per absorbir una quantitat enorme d'aigua, i aquesta aigua que absorbim en aquesta zona no vindrà aigües avall. Llavors, el planificar aquestes coses, i és veritat, una zona inundable va ser inundable, perquè quan ploga el suficient s'inundarà, però tratar d'evitar que siga tan inundable com és ara. Sí, això sí. I després una cosa que volia comentar, aprofitant que estem en moltes persones molt sabudes d'això, ho estàvem comentant abans, que hi ha molta normativa, n'hi ha molta legislació, n'hi ha molta normativa, n'hi ha molts drets, però pareix com que els drets van cadascú per el seu caminet o per la seva legislació en particular i no n'hi ha una normativa, diguem, que integre totes les qüestions. Aleshores, això també és algo que a mi això em preocupa, no només en els graus de desenvolupament que pugui tenir un sòl urbanitzable, sinó en moltes altres coses, no? O sigui, que, no sé, per exemple, la normativa de protecció acústica, no? O sigui, per evitar els sorolls i tot això, que ara el dia 12 de novembre en el BOE es va publicar també que per a prevenir el soroll molest que pugui deixar tal i qual, tornen a estar damunt la taula, m'imagino que estaran més estudiades i millor, totes aquestes pantalles que al costat de les infraestructures de les que també s'ha parlat haurien d'implantar per evitar que les vivendes que estan prop patisquen, diguem, aquests sorolls del tren en particular, no? Sí, està aquesta normativa, però aquesta altura d'unes pantalles potser pot incrementar el problema d'inundació en uns determinats pobles. Quina norma no complim, no? O sigui, com se poden no complir normes? Perquè alguna, diguem, que tindrà més pes i serà més rellevant i serà més important, i altres seran que se poden no ser tan fonamentals en un moment donat. Si voleu, continuem en el debat, però si voleu les preguntes. Sí, jo tenia dues preguntes. La primera és, a partir del que heu comentat de com adaptar els habitatges a aquesta situació de risc, heu estat dient també, i s'ha comentat aquest matí, que ja hi havia una sèrie de mesures des del primer Patricova, els famosos 80 centímetres d'elevació obligatoris en algunes zones, l'obligació que les plantes baixes estiguin connectades amb les de dalt. Tenim una avaluació d'aquestes mesures, com han funcionat en aquest cas, que ens permeta saber, per exemple, si no han funcionat per què ha sigut, o si el problema ha sigut que no ha sigut obligatori donant uns terminis, encara que siguin llargs, d'adaptació dels habitatges antics a aquestes mesures, i si això ha incrementat el risc. Vull dir, ensenyaments que ens permeten dir, amb aquestes mesures o mesures equivalents d'aquest estil reforçades, podríem minimitzar això si som capaços de fer-les funcionar, o no són les mesures apropiades, perquè el que ens ha demostrat això és que aquest tipus de mesures no són suficients. Això és la primera pregunta. I la segona és, què penseu del famós assumpte d'IKEA? Que s'ha parlat molt als mitjans de comunicació sobre IKEA, meravellós, perquè varen ser previsors i varen dissenyar la botiga en la planta de dalt i les plantes de baix en aparcament. Jo tinc la sensació des de fora que la decisió d'IKEA era més per una qüestió econòmica, que els sia més barat fer-ho així, que per una qüestió de risc, però potser és un prejudici meu respecte del que jo en el seu moment vaig veure i estic enganyat. Aleshores us pregunto si efectivament IKEA ho va fer per una qüestió de riscos, i si efectivament això funciona bé, encara que pot ser en la nostra cultura un centre comercial o un seguit de centres comercials o de botigues amb aquesta estructura de tindre la part de la planta baixa dedicada a pàrquing
és per així dir lleig i potser als ajuntaments o als promotors no els agrada tant, però potser si això ha funcionat bé, si no seria aleshores sí una solució. I que encara si que ho va fer ja ha sigut per casualitat, sinó pot ser una solució interessant per a generalitzar en tots aquests desenvolupaments urbanístics que hi ha de terciari, que és molt complicat canviar-los de lloc, però probablement a poc sí se poden anar transformant en aquesta direcció si efectivament funciona. Hi ha més dubtes? Algú més? No, pues apuntem. Jo volia preguntar-li a Carmel quin cabal admet la derivació del Túria, si ho saps. Sí, crec que estava sobre els 5.000 metres cúbics per segon. Bueno. Però la veritat és que hi ha un tema dubtós, perquè el que va vindre en l'arribada del 57 estaria al voltant dels 2.000 i pico, 2.500 metres cúbics per segon. No ho he estudiat això, però el que he escoltat jo és que el que va vindre en l'edat per ahir, perquè el que va ploure sobretot va ser en la conca del Magre i la conca del Pollo. És a dir, el Túria va caure més bé poc, encara que va fer mal per Xestalgar, per tot això. No vingué molta aigua pel riu, encara que donava la sensació que estava a tope perquè l'autovia al costat estava tota inundada. Però el que he escoltat és que vingué una quantitat d'aigua que realment podria haver cabut en el riu Vell, si funcionava el riu Vell, és a dir, que venien 2.000 i pico. No s'arribava a provar. Però la capacitat se suposa que és sobre 5.000. És dubtós, no ho saps tu, no ho sé jo, no ho sap ningú, perquè és objecte de discussió. Però, per contra, tu has dit que si hi haguera una connexió d'algun dels barrancs al riu no cabria. Si no saps quan cap, com saps que no cabria? I en això va una xicoteta crítica constructiva. Crec que tens una certa animadversió cap a les mesures grises. És a dir... Sí, per supost. És a dir, ja, a veure... No, però les mesures grises tenen el seu punt, i l'estem utilitzant en el riu. Que has dit diverses vegades intervencions holístiques, dins d'aquestes intervencions holístiques van les mesures grises, algunes mesures grises, puntualment, quirúrgicament, com dia la professora Anna Camarasa, crec que amb molt d'encert, no podem descartar-les. Bueno, podem, però probablement fracassarem. És com anar tenir una patologia i renunciar a la medicació. Igual n'hi ha coses que cures amb dieta i hàbits de vida, però de sobte dir, no, sí, és tancar-se a la meitat de les actuacions. Les mesures són o verdes o grises. Si les grises les descartem, queda molt bé dir-ho, però en la pràctica... I una cosa, un matís que has dit, la derivació del riu no va protegir a la ciutat. Al nord del riu sí que la va protegir, és un fet objectiu, vull dir, només cal veure les ortofotos del sendemà de l'esdeveniment. No va passar una gota d'aigua. No defensaré jo el desenvolupisme franquista, sí, però això és un fet objectiu. No ho és un objectiu, perquè la quantitat d'aigua que venia, el que te dic és que haver acabut en el riu Vell. És a dir, encara que no haver estat el llit nou, probablement no hauria passat res en València, perquè l'aigua va caure sobretot al sud. No és com el 57, que va desbordar-se el Carraixer, se va desbordar el Túria, se va desbordar el Pollo, se va desbordar tot. Esta volta, sobretot, ha sigut al sud de València. Però què passa? Que aquesta barrera, perquè el riu està fet de dalt cap a baix. Dalt està a ras de terra, però després va baixant el territori. Per aconseguir mantindre el llit i que vinga l'aigua, què passa en l'altura del Túria respecte al terreny? Que va pujant i per tant se converteix en una barrera en els pobles del sud. I per això Castellar Liberal i aquests pobles s'han inundat perquè va fer de barrera. És veritat que ens hauria arribat alguna cosa d'aigua a València, però no ens ha protegit perquè el llit del Túria és una bona idea que ens ha salvat. Ens ha protegit perquè funciona com a barrera i ha deixat l'aigua en la torre. És possible que ens hauria arribat aigua, però ens hauria arribat un pam d'aigua i a la torre probablement no hauria passat coses tan greus com han passat, perquè això és evident en quant a la infraestructura verda i gris. La infraestructura gris el que passa és que està sobredimensionada en la nostra cultura i per una cosa molt clara, la infraestructura gris dona molta pasta. Sempre ens expliquen, estem fent això per a fer això. L'ampliació del port l'anem a fer perquè així n'hi haurà més negoci i València funcionarà millor. Anem a fer este espai perquè així tindrem
més gent en el poble i més negocis. A veure, no. El primer motiu de totes aquestes operacions és guanyar diners. El que passa és que això mai s'explica, però és la nostra societat, és així. I la infraestructura gris dona molts diners. Jo sempre dic, la infraestructura verda, el problema que té, sobretot, no és que no funcione, és que és molt barata. Ahir no n'hi ha pasta pública per passar a bolxaques privades. És a dir, si els arbres costaren cada 1 milió d'euros, tindríem València, que seria un bosc brutal, en compte de tindre la ciutat de les ciències i aquestes coses. Això és una realitat que està ocorrent, això sí que és objectiu que passa. És a dir, que l'obra és una excusa per a guanyar diners. I, efectivament, la infraestructura gris serveix per moltes coses. Per exemple, nosaltres estem fent ara el parc de desembocadura. Ahir no n'hi ha manera de resoldre tot el sistema dels abocaments de València i l'única manera de resoldre el netejar l'aigua que es podria fer si tinguérem unes quantes fanecades de terreny per a fer un sistema de depuració verd, l'única manera és fer tancs de tempestes, que és infraestructura gris a saco. I tenim que utilitzar-la, és a dir, tenim que utilitzar tots els sistemes. El que passa és que la infraestructura gris no és l'únic recurs. El que està fent-se en la Saleta és infraestructura molt gris i molt negra, perquè el que està fent és un barranc en el que ja no cap l'aigua que venia, s'està entubant. Això és un tema perillosíssim, perquè és que entubar el barranc significa que si ve un cotxe o qualsevol cosa que te'l tapona, l'aigua va anar descontrolada buscant el seu llit tradicional. És a dir, el que cal és tindre aquesta visió. El que passa és això, que aquestes propostes que fem deixen fora moltes voltes aquestes grans inversions que suposen gastar milers de milions d'una forma molt popular i molt acceptada i que són milers de milions que paguem entre tots i que van a unes poques butxaques. I la veritat és que això és una realitat de la nostra societat. Bueno, moltes solucions verdes també són molt costoses, vull dir que si és per una qüestió de treure tallar, és més una qüestió de mentalitat, tant de gent que està molt esbiaixada cap a un costat com de gent que està molt esbiaixada cap a l'altre. Novament t'he dit que no. I n'hi ha molta, també n'hi ha molta pela invertida. Els sistemes urbans de drenatge sostenible no són intervencions barates. Són barats comparats en tot el formigó. Aterrassaments en conques, tu saps la superfície de què estem parlant? No és barat, en temes... És molt barat en termes d'inversió per metre quadrat. És a dir, és que és baratíssim. Ja, però són molts metres quadrats, efectivament. Però un parc és baratíssim. En canvi, una obra... Nosaltres ara anem a desmuntar part de l'encaixonament del riu, estem planificant-ho, i la veritat és que és caríssim desmuntar tot el que ha fet el port, que és un desastre per València. Han entubat el final del riu. Al·lucina. Si un dia vinguera aigua per algun motiu, no podria eixir, perquè ahir s'acaba el riu en un tubo. Estem desmuntant-lo i és la partida més gran del projecte, perquè això costa molts diners. I en canvi, el que més, plantar arbres, moure terres, és barat, és molt barat. Estem fent 200.000 metres quadrats, molt barats, i n'hi ha coses molt concretes, molt cares. I és que la infraestructura gris té una capacitat de moure molts diners. Una explicació un poc simplista, m'ho permetràs, però és una opinió. Crec que hi ha una qüestió... No, que crec que hi ha una... És una realitat. N'hi ha una... Bueno, la teua realitat. Hi ha una inèrcia d'on venim i tal. No és que les infraestructures grises s'adopten perquè, clar, n'hi ha molta pela. Jo volia comentar una cosa... Sí que és això. És així. Ves a veure Sagunt. Mira Sagunt, s'ha urbanitzat, s'ha creuat el Palància i el poble té des de fa 30 anys la mateixa població pràcticament, 60.000 habitants, 20.000 en el casc urbà i 60.000 en Port de Sagunt. I tu mires el plànol del 85, la foto del 85 aèria, i són dos nuclis, ahí separats, tal, en uns quants polígons, veus ara i és una animalada gran, viu la mateixa gent, però és que els polígons, quan els veus en la fotografia, estan buits. És a dir, s'estan gastant diners perquè és una forma, en aquest cas, de finançar-se l'Ajuntament, perquè el finançament municipal també és un problema molt gros que no arriba i l'Ajuntament tira en metros. Però és que és així, no hi ha necessitat per tanta obra com s'està fent. Però això és un altre tema. És un altre tema, que hi ha xapais buits i tot això, ahí estem d'acord, no te vaig a discutir. Va per la mateixa línia, Tu mira, i quan mos venien allò del trasbassament de l'Ebre? Un timo com una catedral, perquè ni hi havia aigua, ni hi havia qualitat, ni hi havia cota per dur l'aigua. La gent li ho dius i dius, ai, sí,
bona idea, com un riu està baix i l'altre sí, fas aixina i l'aigua baixarà allà soletes. Dius, a veure, allò costava un dineral, dient 1.000 milions, però si haveren sigut 10.000 haveren sigut pocs. I no valia per a res, perquè així se perd més aigua en les xarxes mal dissenyades que el que podria vindre, millor perquè no hi ha caudal ecològic, d'aquell riu. Què passa? Que anar arreglant el cantonet en uns sobres que piquen i tanquen la fuita i tal, que és el que realment funciona, i s'estalviaria més aigua de més qualitat que la que vindria, doncs ahí no n'hi ha pasta per repartir. Se ho gasten en obrers. De l'altra manera, entrarà ACS, entraran aquestes grans empreses, i ahí sí que n'hi ha molts diners i molts interessos. I és així. Allò valia per alguna cosa? No. Per què valia el castor? Per lo mateix. Gràcies, Carmel. Vaig a deixar a Rosa, perdó, que vol parlar des de fa un ratet. Jo com a moderadora me... Jo també volia comentar, o sigui, que no és que tinguem fòbia a aquestes infraestructures grises com a mania persecutòria, no? Sinó a mi personalment em fa molta pena cert nivell de supèrbia tecnològica, diguem, no? Que es creu capaç de redibuixar tot un territori de manera que els rius no vagin per on ells van, o els barrancs que no vagin per on ells van, sinó que tinguem que dir-los a uns i altres per on han d'anar. Jo crec que hem de conviure amb el territori que tenim, no? I en funció d'això fer aquestes obres puntualment on calga. Te vaig a ficar uns altres exemples de barrancs, o sigui, el de la Saleta s'està calculant ara, començar calculant-se per a 95 metres cúbics per segon, realment per a 80, perquè 15 els anaven a treure per un cunetó d'una carretera, que continuen traient 15 per un cunetó, i 80 els anaven a tirar al riu Túria, al llit nou. Ara diuen que han ampliat això un poquetet i tal. Des del principi, recorde, quan estava a la Direcció General de Política Territorial, que se'ls va dir que hi havia un cabal mínim del que estava previst, que no és el que ha vingut ara, que ha sigut molt més gran, de 140 metres cúbics per segon. S'està recalculant ara, crec que estan fent el disseny per a 130 metres cúbics per segon. No és ni tan sols el que estava ja previst i perquè fa falta desaiguar al Daia, perquè ahir n'hi ha un tapó i això és recurrent cada any i fa falta donar una solució. Però cal pensar bé quines solucions. I el que més ens temem de les infraestructures grises, els arquitectes, no per no voler treballar en enginyers de camins en absolut ni res d'això, és el perill a la falsa sensació de seguretat que donen aquestes infraestructures. El riu Segura, en Orihuela, es va entubar, no es va entubar, es va canalitzar, i en Orihuela han hagut inundacions posteriorment. Quina seguretat donen aquestes infraestructures grises? No és algo que nosaltres, quan construïm una casa, tenim que donar a les persones a les que fem el projecte una garantia de molts anys de que aquesta casa va estar en condicions i no va tenir un problema estructural. Quines garanties exigim a aquestes infraestructures? Perquè quin cabal té el barranc del Pollo entre Catarroja i Massanassa? És una obra que es va acabar en 2004, no és molt antiga, en 2004, perquè el Segura es va fer fa més temps. 800 metres cúbics per segon. Quan va passar en aquesta barrancada fa un any? Per lo menos 2.600 metres cúbics per segon. Vull dir-te, la falsa sensació de seguretat que poden donar aquestes infraestructures, aquesta relaxació de la que jo parava un poc atenció abans, és perillosa també, perquè pensem que tot ho tenim cobert per això. Per això sempre crec que tenim que combinar distintes iniciatives. Després, no sé si vols agarrar més paraules o li conteste Andreu. Andrés, no sé si n'hi ha algú més, però la qüestió és que anem mal de temps i no vull... Mario... Ahí n'hi ha una altra paraula. Yo tenía un comentario, pero creo que esta conversación ha eclipsado un poco. Bueno, mi comentario puede ser el comentario de la obra IKEA que él me ha dicho. Él ha hecho una afirmación que dice que es una cuestión de riesgo y no económico y no de riesgo. Pero es lo mismo. La economía contiene el riesgo. Y tenemos que dejar de mirar las cosas como un costo, pero como una inversión.
Pero bueno, por eso esta conversa ha eclipsado este comentario. Pero bueno, es lo que quería hacer. En lo d'IKEA, jo la informació que tinc és la que m'ha donat el company de Rosa, Jorge, l'arquitecte municipal de Massanassa. Ell diu que el que passa és que IKEA va ser l'única empresa, com eren suecs, que varen fer cas a les normatives. Que tots els demés s'han escaquejat com han pogut, perquè sempre tens trampes per eixir-te'n i escolta, jo tinc que fer ahí d'alta i t'apanyes. IKEA arribaren i digueren, a veure, aquí hay que construir en alto, pues en alto. I varen construir en alt, jo què sé, i ha funcionat. A mi això és el que m'ha arribat per Jorge. Igual és un comentari un poc xerrant així, però jo per els companys en la Generalitat que van tramitar aquesta modificació, perquè efectivament ells acceptaven, diguem, aquesta elevació, que és per lo vist el que aplicant el Patricova se'ls havia recomanat, però deien, bueno, necessitem recuperar l'edificabilitat en una altra planta. Per això tingueren que fer una modificació del Pla General d'Alfafar, entenc que era, i fins que no es va aprovar no se decidiren a fer allí el centre comercial perquè tenien un poc el hàndicap de recuperar l'edificabilitat com fora, però sí que m'han dit que això que era un poc el que els informes se'ls havien condicionat a fer i que ho acceptaren, i efectivament al voltant està tot de coses que no ho han fet, i a més no sols és que elevaren això, sinó que el disseny dels jardins són també un parc inundable. És una paisatgista valenciana, crec que era Maria de Pedro, qui va dissenyar també aquest parc, i el parc assumís també una inundació temporal. Per tant, la idea de l'aigua, siga com siga, la integraren i anaren avant. Això jo trobo que sí que ha funcionat. I respecte a... Però no era obligatori fer-ho. A veure, en l'annexe 1, quan tu tens ja un sòl urbà, que m'imagino, és que no tinc totes les dades d'aquest sòl, jo m'imagino que ja seria un sòl que estava ja urbanitzant-se, que comptava, diguem, la condició de solar, d'alguna forma, o el que siga, i aleshores sobre aquesta situació ells tenien que construir. L'annexe 1 te diu que construïsques en altura, que fiques... Sí que era obligatori ja, o en els informes d'alguna manera se'ls havia indicat això. Potser no fora necessari fer tanta altura, i la solució arquitectònica va ser aquesta, perquè jo per la que sé en polígons en Albal, l'altura que te demanen no sé si eren 80 o 90 centímetres, i la gent puja els 80 centímetres i el que fa és protegir-se ja d'una teòrica inundació, però clar, aquestes solucions envien l'aigua als demés. Tu t'apanyes, però el demés se queda com està. És a dir, si tot el món puja, al final el polígon no s'inundarà, però s'inundarà tot el del voltant, perquè l'aigua que aniria ahí va a altre lloc. Lo d'IKEA realment és una construcció palafítica en la que l'aigua passa per baix. Aquesta sí seria una solució generalitzable. Sí, perquè, vull dir-te generalitzable, sí, en un sòl urbà, on ja tenim tots els carrers, tots els... Per què no? Recordo un altre polígon industrial que la veritat és que és d'aixòs que ha sigut un fracàs. Jo crec que això sigui un entestament de Blasco en la seva època en Alzira. És el polígon industrial dels Plans. Està en la confluència de dos avingudes per lo vist i tal, i aleshores això té que arreplegar tota l'aigua durant molt temps. En les condicions d'urbanització això es va aprovar amb uns condicionants que els obliguen a elevar les plantes 80 centímetres. No me preguntes per què ni per què no. Als propietaris o als inversors que puguen desenvolupar allí sol, això els pareix que és caríssim i no n'hi ha manera de que això evolucioni massa. De vegades en quan s'edifica, però és que és un fracàs, no? O sigui, al final tants esforços per a desenvolupar sols i comptar en espais industrials i tal i qual, quan resulta que econòmicament tampoc és que siga viable, són coses que ens hauríem de repensar, i a veure de quines són les maneres de sortejar, diguem, aquestes qüestions. I en quant a lo dels habitatges, el que si s'eleven i tal, els habitatges nous que s'hagin anat construint sí que se'ls obligava a alçar la cota que estava prevista d'inundació, que la inundació que ha hagut ha superat aquestes previsions. Però els qui
havien fet les cases en altura perquè se'ls havien obligat, malgrat les problemàtiques i les reticències i per què jo, pues el meu veí pues ho va fer en el 1970 i no li va tocar fer això, tal i que qual, que tonteria, això no s'ha inundat mai i tal. Aquestes persones han tingut uns danys molt inferiors a... I sí que, pues la veritat és que sí que n'hi ha gent que has anat a visitar cases, perquè també en aquest impàs hem tingut que donar llicències de primera ocupació, encara que ara és una declaració responsable, però n'hi ha gent que encara demana llicència de primera ocupació, afortunadament, i quan vas a això diuen, ai, menys mal que teníem que alçar aquí no sé quants centímetres i tal i que qual, perquè mira, m'han entrat 2 pams d'aigua, però bueno, pues que ho hem recuperat tot molt fàcilment i tal. Aleshores sí que són bones aquestes solucions, igual que comptar en una escala per l'interior. N'hi ha persones que tenien aquesta escala, diguem, en el pati i no han pogut accedir bé. I ha sigut problemàtic també, o sigui, sí que funciona. Sí, jo crec que sí que cal anar al compliment, diguem, de totes aquestes mesures. I ja que no només són les mesures, és el que posem així, és el punt 6, que no només fa falta tindre unes mesures adequades, cal que l'administració les faci complir, perquè si se posen mesures i després no se compleixen i sempre te escaqueges d'elles, pues al final tampoc serveixen per a gran cosa. I bueno, això que comentava l'últim participant del públic és que crec que fer les coses d'una altra manera és una inversió. És una inversió. Si tu fas les coses de manera que... Quants diners fa falta ara per a recuperar tot el que s'ha danyat? Les vides perdudes són irreparables, no? Això no és un cost econòmic, és un cost que no se poden permetre mai de la vida, no? Diguem, assumir el risc d'esta manera. Però els danys econòmics són molt quantiosos, Si això s'haguera evitat, pues això, dissenyant el territori a partir de les seues traces, de la seva dinàmica i integrant això, pues no tindríem ara que costejar, diguem, aquestes reparacions. Aleshores, pense que és una inversió de futur i que gràcies al Patricova i que als plans existents, quan aquests plans s'han impedit dur endavant un desenvolupament que poguera ser riscós, s'ha estalviat també molts diners i això, i una malsada. Arturo. Sí, no, nada, que debido a la peligrosidad de estos municipios y estas zonas inundables, un poco la falta de confianza que genera en la población la mala administración o la apariencia de mala administración que ha habido por parte tanto de la Generalitat como de los municipios afectados. ¿Creen ustedes que afectará esto al crecimiento poblacional de estos municipios de alguna forma? ¿Que se ralentizará o que crecerá de alguna forma? No sé, es una duda que... No me lo parece, ¿vale? O sea, por las solicitudes de licencias que parece que tienen los ayuntamientos. Yo ahora mismo trabajo en el Ayuntamiento de Massanassa, estamos en contacto casi todos los arquitectos del Hortasud, nos reunimos periódicamente y hay muchas peticiones, o sea, pero tanto peticiones para nuevas construcciones como peticiones para esos cambios de uso que os digo que son pues peligrosos y que nosotros en nuestro municipio ya hemos prohibido y otros municipios están también un poco en vías de limitarlo de alguna forma. No me parece que... Y luego, por otra parte, hay quienes, hace poco también se reunieron una serie de promotores urbanísticos y algunos urbanistas y tal y que cual, entonces decían que el crecimiento de la ciudad de Valencia, digamos, estaba ya de alguna manera limitado, ¿vale? Que no sé si hablaban de 8.000 viviendas, ¿no? Lo que era todavía posible construir en los suelos urbanizables que quedaban, y que entonces había que, expandirse, digamos, hacia el área metropolitana, y apuntaban hacia... Bueno, esto fue Alejandro Escribano, que fue el autor del Plan General de Valencia, entonces decía expandirse a lo largo del eje de la CV35 y hacia Torrent. Todo esto mientras esas soluciones grises de protección a lo que sea
permitieran ya volver a ocupar, digamos, de forma generalizada todos los municipios que hoy en día pues están en peligro, ¿no? Como que esas infraestructuras no solo reduzcan el riesgo real que hay sobre lo ya edificado, sino que permitan pues eso, reducir la peligrosidad y entonces seguir creciendo. Yo creo que eso es un error, o sea, se ha comentado también, o sea, el sellar el suelo, el no tener un suelo permeable, capaz de infiltrar agua al subsuelo y que además que no esté ocupado por ninguna actividad que sea muy cuantiosa económicamente, o sea, que sea muy costosa económicamente de reparar, ni por personas, ¿no? que puedan pues tener problemas. Yo creo que eso, no sé, sí que tendría que tenerse en cuenta. Yo creo que eso, que la medida de la prevención es la que debería primar en todos los casos. Gràcies, Rosa. Si voleu, tanquem la taula, que si no mos passarà com este matí, disculpeu. El debat mos ha portat així, moltes gràcies per vindre i ara continuem en la pròxima taula en Camil i en Reyes, ¿vale? Gràcies.